Doncs en aquesta ocasió provarem fer una coca de Sant Joan. Avui és 23 de juny i és la nit de Sant Joan als països on celebren aquesta tradició. Aquí a Mèxic no la celebrem així, però farem l'intent de conèixer aquestes tradicions. Bueno, els ingredients de la recepta que hem trobat són 500 grams de farina, llevat fresc, encara que posa fresc jo utilitzaré sec, 100 grams de sucre, jo utilitzo stevia, per això sembla una mica menys, un pesc de sal, un ou, pèl de llimona i de taronja, jo només tinc llimona, llet calenta, un ratllolí d'anís, 60 grams de mantega i el que ha estat una mica més difícil és trobar la fruita confitada. Jo només he trobat aquesta, que és la fruita seca, que nosaltres le diem així, nous i ametlla ratllada per a decorar la coca de Sant Joan. Doncs ara farem aquesta experimentació, perquè és la primera coca de Sant Joan que faig. Bueno, doncs ha quedat més o menys la llet amb el llevat, com que era millor utilitzar fresc, però bueno, hem dit que aquesta és una experimentació. I no sé si vosaltres penseu el mateix, però conèixer una cultura mitjançant la cuina és com que una bona idea i a més molt divertida. Llavors, la llet amb el llevat es posa a la farina. Després també l'ou. I després el sucre. I jo no seguiré la recepta com era, però m'agradaria fer un bateig abans de posar la sal. Una mica només. A veure, bueno, com que fem un fort per aquí. Recordeu que aquest és un experiment, no ha de sortir perfecte. I ara faré la mescla. Només falta posar una mica de pèl de llimona. Si teniu taronja, també. Jo només tinc llimona mexicà, per a que li doni sabor. I el ratllolí d'anís. I ara sí, a fer la mescla. Per últim afegim la mantega i a mesclar, a veure com surt. Doncs ja fem la integració de tots els ingredients i hem canviat de bowl i ara la deixem reposar una hora per a que tingui més mida. Ja tenim la coca aquí i ara li posarem, hem posat a la base mantega i ara li posarem aquí a sobre ou. I ara la tenim, la posarem a 30 minuts al forn de 180 graus Celsius, a veure com surt aquest experiment. Coca de Sant Joan a la nit de Sant Joan. Doncs només tenim aquesta de la primera coca que hem fet. Tenim una foto i aquest és el trosset que ara queda. I aquesta és la segona que hem fet perquè teníem
massa i hem aprofitat la massa i doncs què penseu? L'experiment ha quedat molt bé, no? Mireu el que pot sortir i el que podem gaudir. Bona nit de Sant Joan.